Per tercer any consecutiu, les novel·les dels autors nòrdics i hispans es troben entre les 25 més prestades a la Biblioteca de la Bòbila. El primer lloc l'ocupa El asesinato de los marqueses de Urbina. És el premi L.A. Confidencial del 2013 i relata un cas real dels anys 80 no resolt per la policia. El asesinato de los marqueses de Urbina, de Mariano Sánchez Soler, és la novel·la negra que més s'ha prestat a la Biblioteca La Bòbila durant el 2013. Una història periodística o de crònica sobre l'assassinat dels marqueses d'Urquijo, novel·lada i amb un final sorprenent que va més enllà de la investigació policial. Aquest altre llibre repeteix la llista dels més prestats per tercer any consecutiu. En el rànquing hi ha el Premi Planeta i el Premi Carballo, però també s'hi troben títols de qualitat que són menys coneguts. Hi ha un bon equilibri entre qualitat i comercialitat. Això vol dir que els usuaris de la biblioteca ja comencen a destriar i a buscar i van cercant autors nous, coses que els hi poden interessar. I els lectors no són els únics que s'espavilen. Els autors autòctons de novel·la negra també estan agafant cada cop més força. Per tercer any consecutiu, els hispans i els nòrdics queden igualats entre les 25 més deixades i tant els uns com els altres superen els anglosaxons, que són els que tradicionalment, diguem-ne, eren els reis del gènere negre. Entre les 25 novel·les negres més prestades el 2013 a la Biblioteca La Bòbila hi ha autors tan de moda com Stieg Larsson i d'altres tan clàssics com Eduardo Mendoza.